Hola, què tal? Estem en un paratge magnífic, estem a Fogueroles, però com podeu veure no estem al poble de Fogueroles, però sí en el terme municipal. Segurament justegem ja, perquè a partir d'aquí darrere segurament ja no és de Fogueroles. Estem al Gorg de Llitons i avui estem en companyia d'en Xavier Rubiró. Gràcies, Xavier, per acceptar la nostra invitació. Només faltaria. Ell és l'alcalde de Fogueroles, però avui no hem vingut a parlar de política, poder. Hem vingut a parlar d'un llibre que ha sortit a la llum i que parla de les històries de les Guilleries. Per començar, explica'ns una mica d'això, d'aquest Gorg de Llitons, perquè té diversos noms, es veu això, no? Sí, té diversos noms perquè els personatges que viuen aquí tenen diversos noms. Que Llitons, què són? Animalons, què són? Són uns follets. Uns follets. Uns follets minúsculs, petits, tan petits que ningú els ha vist mai i que són diminuts, que viuen aquí al Gorg de Llitons i que si tu vens aquí al vespre o fas migdiada i estàs despistat, entren pels forats del nas, de la boca, de l'orell, dels ulls i se'n mengen l'enteniment, perds la memòria, et tornes ennitonat. Què dius? Sí. És així, carai. Sí, bueno, no ho provis. No hi vindré pas a fer migdiada aquí, no. Et quedes ennitonat, perds la memòria, bueno, seria una mica aquestes malalties d'ara, no?, actuals. És una mica l'explicació aquesta, que abans et donava. Com és que agafis això? És que els Llitons t'han entrat, no? Si et passés això, hi ha una dansa, hi ha un ball, que en diem el ball dels nyetos, o dels llitons, també, que és una mica esbojarrat, aquest ball. És un ball que es feia matant-se del porc, que es feia per carnestoltes, els homes i dones, i era una mica eròtic, i ara el ballem, però ho fan els nens, i és molt innocent. Però bueno, si t'entren aquests llitons a dins, tu fas aquesta dansa, aquest ball, i et marxen. És curiós, allò que diuen que te'n vas a dormir sense haver pres una cosa nova, doncs mira, avui ja ho tenim. Per cert, aquest carrer que ens passa, bueno, aquest camí, no carrer, camí, ens has dit que era el camí ral, a Girona, més o menys, no? Sí, de Vic fins a Sau, i llavors allà a Sau era complicat, però era el camí ral, sí, el camí on passaven, el camí o carretera, perquè hi passaven els carros, no? Era el camí que anava de Vic i travessava el Coll Semeda i cap a Sau, sí. En aquest llibre hi ha alguna d'aquí, on estem? Sí, hi ha alguna coseta, sí. Em sembla que no explico la història dels llitons, perquè, esclar, això ja és Guilleries. Aquí comencen les Guilleries. Aquí comencen les Guilleries. Sí, això és una de les portes de les Guilleries. I, esclar, abarca totes les Guilleries. Llavors, no sé si em parlo dels llitons, potser els esmento. Bueno, en tot cas, que comprin el llibre i ho veuran. 42 narracions per arribar a fer aquest llibre que l'hem vist ara i la veritat és que hi ha, a més, hi ha molta fotografia, que és una de les coses que a vegades agrada a la gent. Com va sorgir la idea de fer aquest llibre? Perquè, clar, és el que diem, les Guilleries té moltíssima història. A veure, des de l'any 80 que el grup de recerca folclòrica estem recollint històries, llegendes, creences, supersticions, cançons, música, remeis, de les Guilleries i de la Plana de Vic. Per tant, tenim una base important, això l'any 80. I hem anat fent moltes publicacions, conferències, congressos, coses divulgatives, i ara fa un parell d'anys que el de l'editorial Gavarres, que han tret aquesta col·lecció que es diu de la memòria o una cosa així, de la col·lecció. El Caliu de la memòria. El Caliu de la memòria. Doncs aquesta col·lecció fan això, temes de la memòria, però no de història, sinó de la memòria que explica la gent, que conserven, records que conserva la gent. I quan m'ho van oferir fa 2 anys, dic, home, doncs sí, m'hi apunto, ja que tinc una bona base. Jo ja tenia ganes de fer alguna cosa sobre les Guilleries i m'ho van posar molt bé. I he estat 2 anys, des que em van oferir fins ara, 2 anys. Sí, perquè veiem que aquesta col·lecció hi ha històries de músics, pescadors de la Costa Brava, de l'Alta Garrotxa, històries de l'alcalde de Girona, històries de la frontera, en fi, vull dir que tot va una mica... Tots són històries. Tots són històries. Realment,
a part de tots aquests anys ja que portes amb això, quant temps t'ha comportat fer aquest llibre en concret? 2 anys, 2 anys. 2 anys? 2 anys. Sí, mentre al dematí feia d'alcaldia, a la tarda ens dedicava a fer d'allò. A fer històries d'aquestes. Realment les Guilleries dona per molt. Sí, les Guilleries és un territori, és una comarca que és de contrastos. És una comarca que oficialment no és comarca. No. Els seus límits són complicats, però els límits, que tothom ha intentat desxifrar quins són els límits, jo els faig molt generals i al sud hi té la gran muntanya del Montseny, Margalls i tot el Montseny, al nord hi té tot el Coll Sacabra, a l'est hi té la plana de la Selva i a ponent la plana de Vic. Tot aquest territori que hi ha, aquests 4 límits, això són les Guilleries. Per entendre'ns, el límit sud ara diríem que és l'eix, perquè travessa les Guilleries d'est a oest pel cantó sud. I el Ter, o les Cingleres, seria el límit nord, no? Això serien les Guilleries. I aquesta comarca està repartida per amb dues províncies. Està repartida en dues comarques, està repartida en 2 partits judicials, està dividida en molts municipis. Bueno, és una comarca que, pobra, és una unitat, seria una unitat important, però no ha arribat a ser mai, no? 42 descripcions que explica una mica tot, no? Una mica el que és. Sí, ja he dit que no eren històries, no era història, són històries de la gent que viu. De la gent que vivia. Sí. Hi ha el segon capítol, que és el més important, que és el pinyol del llibre, parla dels guillencs, que són doncs, els carboners, el que feia els roders, el que tocava el flabiol per fer les festes dels poblets i masies de les Guilleries, no sé, el tramper, un que es guanyava la vida caçant animals amb trampes per no fer malbé la pell. Bueno, és la vida d'aquesta gent. I llavors els altres capítols són a partir d'aquest. Un és situar això que deia jo primer. Les terres serien les terres. La terra, exacte, que és la Guilleria. I els altres és llegendes i coses que s'expliquen, costums i creences, exacte. Aquests serien el llibre. Són 5 apartats, 5 capítols, en els que, com molt bé dius, es descriu tot això molt ben descrit. I que, per cert, el pròleg és del molt honorable expresident de la Generalitat, Quim Torra. Sí, el president ha estat el president 131, en Quim Torra, quan l'editorial li va proposar, primer se'l va llegir i va dir sí, li va agradar, i va dir sí, faig el pròleg. I a més em va fer la presentació, la segona presentació a Santa Coloma de Farners, divendres passat, me'l va fer i va estar molt bé. Amb el pròleg és molt maco, se'l va llegir molt bé, molt bé. Vas fent presentacions ara, és l'època d'anar presentant el llibre, anar fent el recorregut. Si volem que la gent el conegui, hem de fer presentacions. El dissabte aquest la faig a Vic. Aquest dissabte que ve? Aquest dissabte a Vic, a la Muntanya de Llibres. A Muntanya de Llibres, molt bé. El volia fer el Temple Romà, que jo soc del Patronat, i volia fer, però hi ha una presentació de l'exposició, no sé què, no me'n recordo què hi ha, i jo dic, no, és igual, farem a Muntanya de Llibres, que en Xevi també és un gran divulgador de cultura. El divendres a Vic, el dissabte a Floral. Llavors en tinc d'altres ja, més cap al gener ja. Quin estat de salut, podríem dir, està al món de la cultura, el món aquest en general, de la recerca, de la història? Mira, la cultura ha estat bandejada i sempre és l'animeta pobra dels pressupostos. És veritat. Què ho fa això, que sempre ha passat igual? Sempre. Perquè no dona, sembla que no doni fruit, sembla que no doni peles, que sigui una despesa inútil. I amb la pandèmia s'ha demostrat que gràcies a la cultura, gràcies a la lectura, gràcies als concerts, gràcies a la música, hem pogut sobreviure. Perquè sense cultura no hi ha... Som animals, no som persones, no?
La cultura és la base. Sí, sí, sí. I aquí s'ha demostrat. Però malgrat això, la cultura sempre és la nena pobra dels pressupostos. És el que hi ha i s'ha de seguir lluitant i treballant i gent com tu i tota la gent doncs, que fa molts anys que us dediqueu en aquest món, doncs realment feu una feina extraordinària i segurament poc reconeguda. Que no ho feu pel reconeixement, ja ho sabem. No fem pel reconeixement. No. Si jo ho pogués passar desapercebut, ja en tindria prou. Jo el que m'agrada és que la gent ho llegeixi, saps? Però esclar, algú ho ha fet, per tant ja ho entenc, no? Però a mi no em faria res, que ho llegeixin la gent i que s'estimi les guilleries, perquè això ve a representar l'ànima de les guilleries, no? Qui són la gent que parla. Jo si mires la dedicatòria, els guillencs que m'han obert les portes de casa seva i m'han confiat els seus records. A tots els que van marxar de la seva terra per culpa de massa aigua o de massa misèria. A totes les persones que estimen les guilleries i a les que les volen estimar. Molt bé. Doncs